Moltes vegades ens preguntem en aquest programa, quan venen escriptors, com deu ser seure, per exemple, ara davant de l'ordinador, els més romàntics davant de la màquina d'escriure antiga o fins i tot papers manuscrits, i escriure una història, escriure una novel·la. Tots la tenen a punt des de fa setmanes o mesos, amb l'espera de l'arribada d'aquest Sant Jordi per poder vendre alguns exemplars. Evidentment, els més mediàtics ho tenen tot fet, els que, diguem-ne, no corresponen a aquesta categoria comercial de les vendes, doncs han de fer molta pedra picada per aconseguir, en primer lloc, que una editorial es fixi en la seva obra, que confiï en ells i que es dediqui justament a editar-ho. Molts d'ells opten per l'anomenada autoedició, que és una feina afegida, juntament amb la promoció que han de fer dels seus propis llibres. I avui a Nits de Ràdio ens preguntem com és aquesta feina d'escriptor i sobretot com és per la gent que intenta fer-se un forat en un mercat, el del llibre, que és molt important en el nostre país. Barcelona és la capital editorial segurament de la Mediterrània, però tot i així tenen moltes dificultats per aconseguir, com dèiem, guardar un espai dins d'aquest sector editorial. Avui ens acompanya Mireia Balcells. Què tal? Molt bona nit. Hola, bona nit. Que acabes de publicar un llibre que es diu La carpeta de Vilnius. Sí, exacte. Que és un dels llibres que portes avui, quan tens 3 ara sobre la taula, oi? Sí. Aviam, com és aquesta feina de l'autoedició i què hi afegeix i què treu a la vida d'escriptor convencional? A veure, ser escriptor és escriure històries. Escriure històries, explicar històries escrites. Això és ser escriptor. De la manera com aquestes històries arriben al públic, arriben al lector, és la diferència, diguéssim, aquí és on hi ha la diferència, no? La diferència entre publicar a través d'una editorial i autopublicar-se, doncs hi ha tota una part tecnològica, informàtica, has de ser una mica una persona del Renaixement, no? Has de tocar totes les tecles de l'edició per poder fer arribar els teus textos en el lector. I com has portat aquest procés, diguem-ne, de no només escriure el llibre, que ja, no sé, per algú que no s'hi dedica, doncs suposa una gran dificultat de creativitat, d'enllaçar la història, de trobar la paraula dient a cadascuna de les frases, de poder descriure espais, en fi, a mi em sembla una feina impressionant aquesta que feu els escriptors. Si li afegim la tasca d'autoeditar-se, de buscar-se forat, de dissenyar-se la portada, tot això quant de temps et porta, per exemple, a tu fer un llibre? Bueno, no gaire més que el temps que porta a buscar editor. És dir... Sí, surts guanyant fins i tot. Sí. Fins i tot vas molt més de pressa que buscant editor. Buscar editor és molt més complicat, des del meu punt de vista. Jo he fet les dues coses. He buscat editor i tinc una novel·la publicada a través d'una editorial convencional, com és Cossetània, i a més, doncs, tinc 2 altres llibres autopublicats i quan autopubliques és molt més ràpid. És molt més ràpid perquè tu controles els tempos, tu controles tot el procés. Controles el teu text, fins aquí tot és el mateix que ho publicar en una editorial normal, però quan ja tens el text preparat, en comptes de començar-lo a enviar a editorials, senzillament el puges a una plataforma d'internet i el poses a la venda a través d'Amazon o a través de Bubok o una plataforma d'aquestes. Des del meu punt de vista és molt més ràpid, és molt més immediat. Decideixes tu tot el procés, en cada moment decideixes què va després. Entenc, Mireia, per tant, que tu ets una escriptora autoeditora vocacional. A la força m'hi han fet tornar, perquè al principi vaig anar pels canals habituals i era una desesperació. I vaig decidir autopublicar perquè jo, a més de publicar, a més d'escriure, volia ser feliç escrivint i que hi haguessin persones que llegissin el que escrivia. Perquè pots dedicar-te a la literatura, tens altres feines, això de l'ofici d'escriptor permet viure? No, zero, negatiu, no permet viure. No guanyo un duro escrivint. Guanyo lectors que jo tinc una feina normal en una empresa, ¿vale? I aleshores tinc la gran sort de tenir un horari que a les 4 ja estic a casa, doncs a les tardes escric. I realment no he guanyat mai. Bueno, una vegada em van donar un premi, quan vaig presentar una novel·la a un premi em van donar 3.000 euros. Això va ser l'any 2012.
sense els impostos, va quedar amb 2.000 i pico, i evidentment ja estan gastats. Em sembla que és tot el que he guanyat escrivint. No guanyo no guanyo cèntims escrivint, guanyo molt poc. Es guanya un euro per llibre o una cosa així, però fins i tot publicant en una editorial convencional es guanya molt poc. No, la diferència no és tanta. Jo pensava que amb un llibre autoeditat, per la feina que representa i pel fet de saltar-se un intermediari en aquest cas, l'autor percebia unitàriament més diners per cada llibre. No, Crec que després falta la promoció i la distribució que té una editorial convencional. Això ho esculls, és a dir, hi ha el cost del llibre, del paper. Vale? Tu, quan puges un llibre a una plataforma, et diuen, la plataforma mateixa et diu, aquest llibre et costarà d'imprimir, m'ho invento, 15 euros. Llavors, cada exemplar. Sí, tu pots triar entre vendre-la a 15 euros i no guanyar diners, o vendre-la a 18 i guanyar 3 euros per exemplar, o vendre-la a 16 i guanyar-ne 1, o vendre-la a 20 i guanyar-ne 5. En el meu cas, sempre el marge és zero. O sigui, jo venc els llibres... A preu de cost. A preu de cost. Però això ja que et diria, home, has de posar valor a la feina que tu fas i a la teva creativitat i talent. Sí, però la meva experiència és que... A veure, tu no pots posar molt marge en un llibre, perquè llavors s'encareix moltíssim, perquè després també has de comptar els gastos les despeses d'enviament i l'IVA i tot això, i llavors el lector acaba pagant molt més que els 15 euros. Igualment. Aleshores, si poses €1 de marge i vens 500 llibres, guanyes 500 euros. És que és molt poc. És que és molt poc. Clar, per la feina que hi ha darrere de fer un llibre, que són hores i hores. La diferència entre guanyar 0 euros i 500 és tenir 500 lectors o 5.000. Entens? Perquè ara et parlo del llibre electrònic, perquè jo els publico sempre en paper i en e-book. I què té més èxit? El format electrònic. Sí? Sí, una diferència estratosfèrica. El secret de la germandat, per exemple, que és el primer que vaig publicar, se n'han vengut 500 en paper i hi ha hagut 6.500 de... O sigui, no guanyo ni un euro en cap dels dos casos. Però el format electrònic és molt més popular, és molt més... Bueno, la meva experiència, tenim amb nosaltres el Robert Cavaller. Què tal, com estàs? Molt bona nit. Bona nit. També autor d'un llibre que es diu L'origen del mecanoscrit, en aquest cas, que és un llibre que també t'has autoeditat. Correcte. I, vaja, la meva experiència sí que difereix una mica de la Mireia, perquè a mi m'està donant... O sigui, jo sí que tinc uns marges. O sigui, jo vaig publicar a través de Create Space, que és la plataforma que té Amazon per autoritzar-se. Per fer-te llibres, sí. Aleshores, sí que realment a mi... Vaja, com tu li has preguntat també, ja no és vocacional, però no et queda un altre. I també vaig decidir provar, perquè és el primer i únic llibre que tinc publicat amb autoeditat. I la veritat que com a experiència ha estat molt bona. Vull dir, és una eina fantàstica, perquè realment no has de ser cap expert en informàtica, és molt senzill de seguir tots els passos per tenir el llibre físic. I en aquest cas sí que és només en anglès, uns coneixements d'anglès. El que és el programa d'ordinador, diguem-ne, l'aplicació que t'ajuda a maquetar el llibre, a donar-li forma. Maquetar, i també l'ISBN te'l dona, és estatunidenc. Vull dir, jo en aquest cas... Si tu has publicat a Estats Units. Exacte. Teòricament. Sí, no, segur. O sigui, és així. I jo, els impostos van allà. Hi ha els dos formats, llibre electrònic i llibre en paper. Llavors, jo ho recomano en el sentit de que cada llibre a mi, un llibre, diguem, de tamany normal, em costa 3-4 euros de cost, enviament inclòs. Llavors aquí sí que li pots carregar, vull dir, jo també m'interessa vendre, però llavors un llibre a 9-10 euros, que jo el pugui posar a l'Amazon, és un llibre molt competitiu en preu amb qualsevol altre llibre que estigui... Però tu només vens en digital? No. Sí, també en paper? En e-book i en paper també. Hi ha l'opció dels dos formats. I en paper també costa 3 euros, no? Sí. Fer-lo? Sí. Exacte. I com és possible que una plataforma costi 15 i l'altra 3? És la gràcia que té aquest sistema, que és Amazon, que s'està menjant
al mercat. Vull dir, jo crec que les llibreries, una de les grans pors que tenen és aquest món digital. O sigui, Quantes pàgines té el teu llibre? 160... És un llibre similar al teu. Sí, sí. I vull dir... No, clar, això també és un perill, és a dir, al final, si una gran multinacional com és Amazon es menja no només a les llibreries petites, sinó les grans distribuïdores, les grans editorials... correcte, però jo com a autor... No, sí. Si jo envio... Només preguntem, Sí, però... No es tracta de jutjar ningú ni molt menys. Que hi ha aquest retret. No és un retret, T'ho han fet els llibreters, això. Sí, perquè, clar, tu diguem que t'estàs saltant tots els canals i estàs venent sense intermediari. Bueno, amb un altre intermediari, en aquest cas, que seria un intermediari americà. Bueno, són ells qui ho fan i són ells qui ho venen. Vull dir que és la gràcia que té, en aquest sentit, no? Vull dir que tu t'estalvies... Aviam, el meu gran problema és la distribució, òbviament, perquè només venc a Amazon. Et perds tota la resta. Perquè tu sí que vens a Amazon i a altres, oi, Mireia? Jo Bueno, jo el venc a Amazon i a Bubuk. Bubuk. Sí, els dos. Tinc les dues plataformes en aquest moment. I llibreries convencionals? Jo el que faig és, perquè jo tinc un preu especial a sobre, llavors n'encarrego. La gràcia de treballar amb aquesta gent és que jo puc demanar 5 llibres, o puc demanar 20 o 300. Però suposo que com més en demanis, més barat surt cada unitat o no? No. És igual. És igual, però ja el preu ja és això, si a mi em costa... El que passa que el que sí que surt millor és l'enviament. O sigui, la tramesa. La tramesa és... Clar, llavors sí que... Perquè igual la tramesa és una mica el doble del valor del llibre. Igual, fer el llibre costa igual 2 euros o 3 euros. L'enviament pot costar 2 o 3 més. O sigui, 4 euros per exemplar, 4 o 5 euros per exemplar. Anem a posar 6 euros. I tu pots carregar-li 4 euros de marge. Exacte, i soc competitiu. I en aquest cas, també et trobes com el cas de la Mireia, que pots subvencionar-te el teu gust per la literatura, però no pots viure d'això, o sí? Jo vaig prendre una decisió fa 3 anys de ser escriptor. Llavors, ara ho estic intentant. Tenia uns estalvis, ara visc que el 100% de la meva feina és escriure, estic com en un núvol, és un somni fet realitat, i tinc 2 llibres, un llibre que ha guanyat l'11è Premi de novel·la de viatges de Benicàssim, que es publicarà ara, i aquest que m'he autoeditat. Que jo soc tot just començo, o sigui, estic acabant els projectes que jo tenia i m'estic llançant. Llavors, potser encara no tinc un balanç, no? Però ho estic intentant amb tot el... I què passaria si a tu, per exemple, et truqués demà una editorial convencional de les clàssiques de tota la vida i et digués, escolta, he llegit els teus llibres, exemple, o t'he escoltat a la ràdio, vull publicar-te el llibre? M'aniria a corrents. Sí. Clar, és una mica el somni romàntic, també. O sigui, jo estaria encantat d'entrar dins del curs normal de les coses. Sí, en canvi, tu, Mireia, has fet el camí a la inversa, és a dir, primer vas començar amb una editorial, no? Amb Cossetània, ens has dit? No, primer vaig publicar El secret de la germandat jo sola. Autoeditat. Perquè no aconseguia editor. I després vaig publicar en una editorial normal i el tercer llibre l'he tornat a autopublicar, directament, sense enviar-lo cap editor. Perquè no et va agradar l'experiència. Sí que m'agrada l'experiència. Totes dues experiències estan bé. Totes dues experiències estan bé. Però em va fer mandra tornar a començar a enviar l'original als editors. I vaig tirar pel dret. De totes maneres, jo a casa tinc una pila de novel·les escrites. Jo vaig fent. Mentre aquesta està... Sí, escrites i no publicades, entenc, inèdites. Sí. I aleshores tinc un fondo d'armario. Llavors, bueno, és com un joc. Jo vaig escrivint i vaig guardant, vaig guardant. I ara autopublico, ara envio, mentre estic... És com un joc de malabars, que tens moltes pilotes en l'aire i les has d'anar fent bellugar, no? Aquesta l'he autopublicat, mentrestant estic enviant novel·les a premis, mentrestant estic enviant originals
originals, un altre original a editorials, i així vaig provant. És com que has de posar els ous a diferents paners, no? És que els premis literaris també són una sortida per a aquestes novel·les, però clar, també implica, primer, tots et demanen que siguin inèdites, per tant no publicades, trigant un temps a acceptar els originals, primer que es convoqui el concurs, arribis a temps amb el llibre acabat, que enviïs el manuscrit, que es prenguin el seu temps per fer, diguem-ne, el dictamen de qui guanya, i si no guanya suposo que t'ho tornen i ja tornem-hi a començar, però entre volta i volta potser són 6 mesos, 8 mesos. No creguis que estan així, eh? Els premis es convoquen normalment amb 4 o 5 mesos d'antelació, el presentes i ja està. Però són 5 mesos. En canvi, si l'envies a una editorial, potser et contesten al cap de 2 anys. 2 anys? Sí, o 3, o no et contesten. És a dir, és molt més feixuc enviar un original a una editorial que presentar-lo un premi. Jo crec que un premi és la manera per a un autor no conegut de guanyar-se la vida i, bueno, guanyar-se, o almenys tenir alguns ingressos i després que entrar dins d'aquest món. Vull dir, és la clau, és una de les claus, guanyar un premi. Volem marxar fins a la Universitat de Gal·les. Allà tenim el Rubén Chapela. Què tal, Rubén? Com estàs? Bona nit. Bona nit. Que tu també estàs treballant en aquesta universitat i també t'has autoeditat un llibre que es diu L'elefant blanc. Sí, jo vaig anar també... Bueno, vaig agafar aquesta drecera també. Vaig estar força temps intentant enviar a editorials i tal. Havia guanyat alguns premis literaris, havia quedat finalista, però mai no havia aconseguit publicar una novel·la. I en el meu cas vaig intentar primer seguir el procés de contactar editorials, enviar cartes de presentació, visitar en persona fins i tot certes editorials. Vaig arribar a tenir gairebé un any d'això, de visites, de cartes, etc. I finalment, buscant a internet, vaig trobar aquesta opció i, com deia la Mireia, és una opció molt més ràpida, no? És una cosa que tu decideixes quan ho vols fer i potser en una setmana pots tenir ja la feina editada i publicada i ja tens lectors que la comencen a llegir. Això vol dir, suposo, també oblidar-se d'aquell llibre. Diguem-ne que ja no et dona més feina i poder-te centrar en escriure el següent, per exemple. No? Bueno, també el tema és aquest. Mentre estàs intentant publicar, sí que en el meu cas continuo escrivint també i de tant en tant tens algun altre llibre que vas preparant i també en aquest cas, com deia la Mireia, te'l vas guardant, no? En el meu cas prefereixo centrar-me en un i després, més tard, tenir l'oportunitat de publicar un altre quan el primer ja hagi sigut, publicat i ja hagi sigut reconegut, no? I llavors, sí, és una manera de tenir-lo ja publicat, ja està accessible per tothom i pots començar a treballar en el següent. Per tant, una feina també complicada aquesta d'autoeditar-se, però en el teu cas, per exemple, tu et permet editar i publicar a Catalunya, en català. Vaja, això de Catalunya és com molt estrany de dir, perquè si és internet, vull dir, és el món, no? Però vaja, en català, per entendre'ns, i continuar vivint a Gal·les, en el teu cas. Sí, i com deia en Robert, jo al final també vaig decidir, després d'intentar diferents portals i tal, vaig anar també per el d'Amazon i llavors l'ISBN que aconsegueixo pels llibres és també americà, no? O sigui, sou autors americans, formalment. Sí. Els impostos van cap allà, però és accessible des d'un munt de portals diferents, no? L'Amazon, una de les avantatges que té és que té pàgines .es, aquí al Regne Unit té .co.uk, als Estats Units el .com, llavors pots accedir a una quantitat de lectors que viuen a diferents països i que parlen diferents llengües, que és un avantatge que moltes vegades potser amb una editorial ordinària no la tindries. Una de les queixes dels autors que, diguem-ne, respecte a aquesta digitalització és, sobretot, dels autors parlo, és la pirateria, per exemple. No sé si en el cas dels llibres autoeditats això us afecta o d'entrada, com que ja poseu preus molt assumibles,
i el circuit de distribució també és més reduït, doncs ja busqueu autèntics lectors, o us troben, millor dit, autèntics lectors. A tu t'afecta, per exemple, la pirateria, en tens constància? Bé, o no sé com funciona jo això. Sí, sé que, per exemple, amb l'Amazon hi ha una on pots, bueno, on lectors que han comprat un llibre a qualsevol altre autor, em sembla, no sé exactament com funciona, però poden accedir després a altres llibres de forma gratuïta. Llavors, poden accedir al llibre de forma gratuïta i després hi ha el perill, sempre hi ha el risc de que el baixin i que comercialitzin amb ell, no? Però en el meu cas, el meu principal interès és arribar a la gent i tal. No, bueno, com deien en Robert i la Mireia, jo tampoc no tinc cap tipus de benefici, ni amb l'Elefant Blanc ni amb qualsevol altre llibre, però el meu principal interès és arribar a una audiència com més gran millor. I llavors, en aquest cas, com que no obtinc cap benefici, de fet, la pirateria no és un problema que m'afecti. No? I en general connecten amb tu els lectors o les lectores d'alguna manera? T'escriuen, es posen en contacte amb vosaltres, rebeu feedback? Comencem per tu, que estàs en la distància, i després li preguntaré el mateix a la Mireia i al Robert. Sí, aquest feedback que esmentes és especialment important quan autopubliques, no? Perquè molts de lectors decidiran si baixar-se o no baixar-se el teu llibre, o si imprimir-lo o no imprimir-lo, si el tens en format de paper. Depèn de els comentaris que altres lectors hagin deixat. I llavors, malauradament, en la meva experiència, i jo mateix m'incloc com a lector, moltes vegades t'acabes el llibre i no deixes cap comentari o tal, no? Després sí que he tingut, per exemple, gent que m'ha arribat a contactar a través de Facebook, lectors que et feliciten, o que això, de fet, s'agraeix molt, no? Però sempre després jo els hi demano, dic, sisplau, si poguessis deixar un comentari a la pàgina de l'Amazon o no, és el que és realment útil. Però moltes vegades, en la meva experiència, és molt difícil que deixin comentaris, no? Aconseguir que et deixin comentaris. Molta gent te contacta directament, o en els meus llibres, per exemple, deixo el meu correu electrònic i tal, i t'envien, no, missatges, però això després no ho veuen els altres lectors i és una de les mancances d'aquest sistema d'autoeditar-se, diguem. Doncs escolta, que tinguis molta sort amb aquest llibre. Rubén, gràcies per estar amb nosaltres. Rubén Chapel, autor de l'Elefant Blanc, i molt bona nit. Molt bona nit, moltes gràcies. Vinga. En el teu cas, per exemple, Mireia, també t'escriuen els autors? Feies que sí amb el cap mentre explicava la seva experiència en Rubén? Sí, per mi és el millor de ser escriptor. És un subidon bestial quan se t'acosta una persona i et diu, ostres, em vaig llegir el teu llibre i em va encantar. L'altre dia justament em vaig trobar una noia que em va dir que se l'havien portat al seu viatge de nuvis. Diu, és que el meu marit, que ens acabàvem de casar, em deia, però deixa el llibre ja, perquè estàvem a Tailàndia, em diu, i clar, havíem d'anar a fer turisme i fer coses, no? I diu, i no podia deixar-lo. I això és el que a mi m'al·lucina més del fet d'escriure. Per això, el que deies abans de la pirateria, jo em piratejo a mi mateixa, perquè jo l'e-book el poso gratis. És a dir, jo l'e-book el regalo justament perquè és una publicitat pel llibre en paper, per començar, perquè molta gent se'l llegeix en e-book i després es vol comprar el llibre en paper per regalar. I perquè arribes a moltíssima gent. I llavors, com a més gent arribes, quan major és el teu públic, més gran és el feedback. I és super agradable trobar persones que opinen, que et donen l'opinió sobre el que han llegit. La carpeta del Vilnius és aquest llibre autoeditat que podeu trobar tant en format paper com en format digital, de la Mireia Vancells, que ha estat avui amb nosaltres. Gràcies per venir i fins la propera. Bona nit. I també li agraïm moltíssim a en Robert Cavaller que hagi vingut amb aquest origen del mecanoscrit, que més aviat també tens un altre llibre, no?, que em penso que està en marxa. El topògraf. El topògraf, que això arribarà a les llibreries?
Pues just després de Sant Jordi, malauradament. No passa res, a l'estiu la gent també llegeix molt i compra molts llibres. No pateixis. Bona nit. Gràcies. Si et pregunten què escoltes cada nit, nits de ràdio a Onda Cero Catalunya, amb Carles Lamelo. Notícies de les 3 de la matinada a Onda Cero Catalunya. Ens posem al dia del que passa i a la tornada que tenim avui, Marc. Tenim el cor. Doncs tenim el cor amb l'Alan Jornet i el Manel Ferrer. Farem l'espai de saludable amb el nostre estudiant en pràctiques.